En els últims mesos, els joves han encapçalat nombroses mobilitzacions, algunes hacia la vora, a les portes de l'Institut Lluís Vives. La manifestació del 25 d'abril ha volgut reconèixer-los que han aportat confiança, esperances de canvi, i per això s'ha donat més protagonisme als moviments i sindicats d'estudiants. Ens preocupa la nostra formació perquè estem veient que molts estudiants no tindran accés a l'educació universitària i ens preocupa, òbviament, que molta gent tindrà que anar-se'n fora a estudiar i a treballar. La marxa transcorre sota la pluja, amb crits en defensa de l'ensenyament públic i de qualitat, en protesta per l'augment de les taxes universitàries o per la privatització de la sanitat. Reclamem un canvi de política en tots els àmbits perquè la situació del País Valencià és particularment negativa en el conjunt de l'Estat. Esta tradicional manifestació és un acte de reafirmació de la llengua i la cultura valenciana compartida amb les Illes i amb Catalunya. I enguany celebra el 50 aniversari de la publicació Nosaltres els valencians de Joan Fuster. Els moments de més distensió vindran després de sopar, quan comença un concert de la Gossa Sorda i altres grups amb la presència reial de Toni Albà. En Parc Marco, TV3, València.